Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història contemporània de segon de batxillerat i durant el següent vídeo tractarem i analitzarem el cop d'estat perpetrat pels generals insurrectes de l'exèrcit amb el suport social de bona part de la societat espanyola, pertanyent al bloc sisè de la Segona República i la Guerra Civil i el seu context internacional 1931-1939. Els insurrectes contra la República preveieren un pronunciament militar al més pur estil decimonònic per prendre el control dels òrgans clau de govern, decretar l'estat de guerra i aixafar l'oposició. Malauradament, aquesta situació, prevista perquè fora un moviment ràpid, esdevingué un cop militar fallit que dividia el país en dos bàndols, originant una llarga i cruenta guerra civil. De fet, des dels inicis del 1936, fins i tot abans de la victòria del Front Popular, les conspiracions de militars com Mola o Sanjurjo foren prenent forma fins comptar amb el suport de bona part de l'oficialitat de l'exèrcit, cristal·litzant en un pronunciament el 17 de juliol a Melilla i el 18 a Canàries i el protectorat marroquí de la mà del general Franco. Mola a Pamplona, Queipo de Llano a Sevilla, Godet a Mallorca i Cabanelles a Saragossa, els quals secundaren aquesta revolta. D'aquesta manera les coses restaren així. El triomf dels revoltats es produïa a Castella i Lleó, antiga Castella la Vella, i la capital d'aquests, a Burgos, Aragó Occidental, Galícia, Balears, Canàries i algunes ciutats andaluses com ara Sevilla. Fidels a la República trobem Catalunya, el País Valencià, Múrcia, el cinturó industrial, és a dir, País Basc, Cantàbria i Astúries, Castella-La Manxa, antiga Castella la Nova, Extremadura i bona part d'Andalusia i, sobretot, resistir la capital, Madrid. Tal com ressenyàvem adés, el cop d'estat no triomfà, tanmateix el govern de la República tardà en reaccionar a aquest. A pesar de les advertències prèvies i la gravetat dels fets, el govern de Casares Quiroga, sustentat per la presidència d'Azaña, caigué el 19 de juliol i José Giral, com a nou cap de l'executiu, prengué la decisió d'entregar les armes a sindicats i partits del Front Popular per fer front als colpistes. D'aquesta manera, la República mantingué el seu domini sobre les principals àrees i centres industrials, disposava de la majoria de la flota d'aviació i també les reserves d'or del Banc d'Espanya, és a dir, en definitiva, els recursos de l'Estat. Amb tot, els militars revoltats aconseguiren establir durant els darrers dies del mes de juliol i els primers dies d'agost un pont aeri des de Tetuán fins a Sevilla amb la col·laboració de l'aviació italiana i alemanya feixista, traslladant a la península el seu arsenal i continuar amb les ofensives militars. Com t'ha debatut, la consolidació de dos bàndols fou un fet gairebé espontani al conflicte. Per un costat, els insurrectes, encapçalats pels militars més conservadors, estigueren conformats per monàrquics, grups catòlics, falangistes, tradicionalistes i tots aquells grups oposats a la República i les seues reformes. Definits com nacionals, s'inspiraren en les teories feixistes i defensaren valors com el catolicisme o la unitat d'Espanya. Les diferències entre els diferents grups i opcions, quan obtingueren el poder, giraren entorn al restabliment de l'ordre a través d'una dictadura militar per recompondre el poder civil en forma de monarquia o república, o la consolidació d'un règim feixista a la italiana. Fins i tot els carlins anhelaven la possibilitat d'instaurar una monarquia descendent d'en Carles Maria Isidre. Lleials a la República foren aquells que estiguen establerts per les classes més populars, a saber, obrers, petits burgesos i camperols, sense terra, etc. Definits per la dreta com rojos, les classes mitjanes republicanes i un nodrit grup d'intel·lectuals i gent del món de l'art els donaren suport. Defensaren la legalitat del règim a pesar que els interessos que representaven eren tan dispars que en trobem des de simples reformistes fins a autèntics revolucionaris de talant socialista i anarquista. A nivell internacional, ben d'hora, la Guerra Civil Espanyola, també coneguda com la Guerra d'Espanya, tingué un ample ressò internacional. Aquesta contesa fou vista com una prèvia del que després es desenvoluparia arreu del món, batalla entre forces democràtiques i règims feixistes. De fet, es titlla Espanya com un microcosmos on s'estava produint una confrontació que més endavant es reproduiria per gairebé tot el globus terraqui. A grans trets, l'opinió democràtica mundial romangué fidels als preceptes republicans, així com la URSS i els partits obreristes europeus i americans, comptant amb el suport de les famoses brigades internacionals. Per contra, les forces conservadores de les democràcies europees, França i el Regne Unit, o l'estadounidenca, veieren en el règim de Franco un fre a l'expansió del comunisme, juntament amb els governs feixistes d'Itàlia, Alemanya o el Japó.
l'ajuda militar directa a italians i alemanys fou una constant, i el papat o el govern filofeixista l'ús d'Oliveira Salazar. En resumides comptes, la prudència dels governants francesos, britànics i estadounidencs, els quals s'associaren el govern republicà al bolxevisme, sentint-se molt més còmodes amb un règim com el de Franco, impulsaren el cèlebre Comitè de No Intervenció, a l'agost del 36, en el qual se n'adheriren 27 països més, esdevenint un dels cols mortals per a la república pel fet de negar un estat sobirà el dret a defensar-se i ser defensat per la comunitat internacional davant d'una insurrecció d'esta magnitud. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.